Molt bé, gràcies per haver vingut. Vull dir, poca cosa a afegir més, però malgrat tot insistir en un punt, és que vaig mirant la premsa espanyola o espanyolista i tots, clar, posant el dit a aquest senyor no s'hi pot confiar amb el que diu, és el discurs. Però penseu que el que diu aquest senyor, de fet, les conclusions de la sola comissió d'enquesta que hi ha hagut fins ara, doncs, que va ser enllestida pel Parlament de Catalunya, va en aquest sentit. Doncs també ja tenim bases per pensar que el que diu aquest senyor, tot i que es pot criticar, que és un pur producte de les cloaques espanyoles, però malgrat tot, no hem de... el que diu és completament sensat. Doncs només això, recordar que ja hi ha hagut una primera enquesta, evidentment no pas amb els mitjans que haguessin volgut, però totalment d'acord amb el que diu el Pere Beca. Només comencem, ara hem d'anar endavant i arribar, doncs parlaves d'una comissió europea, potser fins i tot internacional, més enllà d'Europa, perquè penseu que hi ha 32 nacionalitats implicades entre morts i ferits, doncs potser fins i tot s'hauria de mirar a l'escala internacional, més enllà d'Europa. Gràcies.